Zara. Fa més d'una dècada que em dedico a elaborar formatges amb les diferents llets i estem ubicats aquí a Vilassar de Mar, per això el nom de Vilassar, i totes les nostres llets provenen del que és el sector del Montseny, que és on tenim el ramat. Nosaltres elaborem els nostres formatges d'una forma molt artesanal, no hi posem cap tipus d'additiu, ni de conservants, ni de colorants, amb la qual cosa queda un producte molt sa. A veure, el que ens costa a nosaltres molt és donar a conèixer el nostre producte, donar a fer entendre al client final la qualitat que té, el que costa avui en dia treure una bona llet, treure un bon producte, així que sigui un producte ben natural, que no hi hagi cap conservant ni cap estri que utilitzen les grans empreses per treure sempre uns productes igualitaris, sinó que nosaltres oferim un bon producte. I aquesta és la gran mancança que tenim, el desconeixement que hi ha una miqueta amb aquest sector. Bé, doncs, per exemple, amb l'eina que ens dona Socium ens permet poder arribar al consumidor final i que apropin els nostres productes.